es verdad bueno, que yo he tenido el placer este año de llevar una tela suya, que la he llevado súper a gusto porque es verdad que es comodísima y que bueno, elegí un poco el día de la Gala de la Cultura porque cuando ellos me presentaron la tela, si os soy sincera, pues me resultó impactante porque son muy novedosas y porque no es a lo que estamos acostumbrados. Y bueno, una vez confeccionado el traje, pues pensé que qué mejor día que la Gala de la Cultura, ¿no? para lucir un traje diferente, pero siempre dentro de nuestra tradición. Es comodísima, vamos, yo creo que lleva mucho brocado, pero es todo un estampado, en concreto el mío es un estampado de terciopelo y la tela es ligerísima, vamos, que no pesa nada, es comodísimo. I este és el que vas estrenar quan l'estoreta. Sí, és molt paregut, però tampoc és igual. La veritat és que sí, jo vaig més a gust amb aquestes teles perquè pesem molt poc. Molt menys. I la veritat és que són molt lleugeres. Jo no podia faltar així perquè tot el que siga l'artesania, tornar un poc a aquesta València gremial d'artesans i sobretot esta elaboració de les teles estampades que pareix ser que siga de fa no res i ja feia molt de temps que se feia en València, no? Jo vaig passar una vegada a punt sobre l'estampació en la cedreria valenciana, que era importantíssima, sobretot a partir del segle XVIII, quan s'incorpora el moiré en les sedes valencianes i després està una estampació que se feia en una espècie de plantilles. I és molt interessant.